S'acosta Carnaval i els municipis de la comarca comencen a obrir inscripcions per participar a les rues. Granollers ha estat dels primers a obrir les inscripcions per les comparses. Els grups que vulguin participar a la rua de la capital de la comarca, que es farà el diumenge 11 de febrer, es poden apuntar fins al dia 31 de gener a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà o a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. Poden participar al concurs de disfresses els grups formats per més de 15 persones que poden anar acompanyats de vehicles d'una llargada màxima d'11 metres. Les comparses que no estiguin inscrites abans del 31 de gener no podran optar a cap premi, tot i que podran participar de la rua, col·locant-se al final. La rua de Carnaval tindrà 4 premis de 600 euros per les categories de millor comparsa amb carrossa o vehicle guarnit, millor ampa de Granollers, comparsa més crítica i millor coreografia durant la ruta. També hi haurà 2 premis de 295 euros per la millor comparsa local i la més creativa i original, i un de 200 a la millor comparsa de lluïment. El jurat, a més, es reserva el dret a concedir 2 accèssits, si ho creu oportú. Un espectáculo para toda la gente que ha salido.